Annie, vens o què? Ja vinc, mama. Imagina't que et mudes a un lloc enmig del no-res. Odio aquest poble. Encara no coneixes ningú. Mira, pots seure al costat d'en Lawrence. Oh. Ho sé, Annie, no és tan fàcil com sona. Nova escola, nova casa... Però no t'espantis. No cal que pregunteu. M'encanta viure aquí. I els teus pares són molt estranys. I el meu cavall? Què? El pare va dir que podria tenir un cavall. Vam acordar entre tots dos que si el negoci anava bé et compraríem un cavall. I just quan no ho esperes, de sobte, el teu somni més gran es fa realitat. Cor salvatge? Ets com el meu còmic. Que vols que hi pugi? Estic cavalcant. Ho has sentit, món? Estic cavalcant! Són cavalls salvatges o no? Tenen propietari, el comte de Merfield. Ha tancat una gran extensió de terreny per ells. Però de tant en tant els cavalls escapen. O que volen fugir dels lladres de cavalls. Has de fugir. És un cavall salvatge, no pot estar tancat aquí. 'Cause we just get one life. Disculpi, senyora Grunkle, és que m'he perdut. Agos Hottendorf? Sí, és un poble gran. We just get one life.